passe, bandidos! Què li passa al Polso? Polso, què és aquesta eufòria? És el dia de la Constitució. Avui és el dia de la Constitució? I què, estàs content amb el resultat que va sortir? Com va ser? Quan vas votar la Constitució, allò al 78. Sí, vaig votar que sí. El resultat quin va ser? A Catalunya... No, però Com va anar això? Sí, en sèrio. O sigui, era sí o no? Era un referèndum i... Era sí o no. Però darrere hi havia moltes coses, moltes lleis i moltes merdes, no? No, ho van vendre... Tota l'hora. Ho van vendre, o En sigui, pack. tant de farsants van fer. I perquè quan va quedar en sèrio ara? Vull saber-ho, tinc curiositat. No, va guanyar... Va guanyar de molt, però què? Sí. 80, 90? Aclaparador, especialment a Catalunya. Sí, no me'n recordo, però... Bueno, Molt no va ser res. Més o menys com l'Estatut, no? Que també el van aplicar Sí. fidedignament. Però Seguim res, amb la música. Sí, parlant res que d'Estatut, us porto gadgets friquits. No. Així m'ha passat darrere càmeres. Gadgets friquis. Costa molt dir aquestes dues paraules. Proveu. A veure, 3, 2, 1, ja? Gadgets friquis. Sí, No és tan difícil, no és tan difícil. No, però si ho vols dir ràpid... No és tan difícil, Per mi Marc. sí. Doncs Fa bé, un gadgets, favor. dispositius, aparells, coses que fan sorollets, doncs friquis, que no són gaire usuals, per al món de la música i per als músics. Sí, Llavors, m'agrada. doncs, és en teoria coses que ens han de fer la vida una mica més fàcil, però en aquesta taula debatrem si realment és així o no. Comencem pel primer, a veure què us sembla. Què penseu que és això? De què té forma? Metrònom. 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 També sembla com un mando de passar els homes del temps. Sí, senyor. Sí. Tu morro Que allò que ho tenen molt amagat, però llavors quan els emociona fan... Sí. Ai, se sent, eh? Ai, De vegades, el micròfon... Se pilla el clec. El clec. Sí, Ui, no? I quan no fallen, sí, quan fan... A mi això- Companys, podem passar al següent Ta, ta, mapa? ta. sí, i això dels homes del temps i de notícies en general, perdoneu, diuen, bueno, tenim aquí una borrasca i realment estan assenyalant a una és molt pantalla bé. verda, han de mirar S'ha la de tele ser per molt saber, intel·ligent, i eh? això, Sí, bueno, sí. Són gent molt intel·ligent. Sí, encara que no ho sembli, en alguns casos ho són realment. Sí, Perquè a part tot de i fer que siguin paperina, nenes. que també jo a petit m'ho preguntava, deia, però realment aquesta gent, a Ha part de... estudiat. Exacte, o només surten a presentar el temps i s'ho aprenen, i no es veu que també són ells els que ho preparen. Sí. Però jo no ho sabia de petit i realment, doncs, felicitats. Sí, la física per davant. Doncs bé, aquest trasto que hem vist es diu Korg Mini Chaos Pad 2S i tot i que té un nom molt llarg, la seva funció es descriu bastant ràpida. És una mena d'efecte de DJ al palmell de la mà. O sigui, a l'abast de tothom. Té com molts sorolls i moltes coses friquis i pots fer com una mica de DJ, el que seria mesclar i ficar efectes raros, doncs des de la palma, des del palmell, perdó, de la teva mà. O sigui que és petitó, eh? Sí. És realment... Sí, però fa moltes coses, En eh? contra. Jo estic en contra de que jo crec que els DJs haurien de ser... És a dir, com si haguéssim instruments massa barats, els tocarien gilipolles. Doncs va ser una mica el mateix. És Quina classista, afirmació absolutament. més, és classista més això que contundent, acabo de no? dir. Sí. Llavors, hi ha d'haver beques i tal per superar això. Però jo estic dient que tu una tarda boja no et puguis comprar un saxo, per exemple, amb 10 pavos, perquè llavors Perquè el toques tu. en tindria tot 10 de saxos, i no es tracta d'això. Endavant, perdó. Res, no, jo crec que l'any que ve ens quedarem al poli fent el programa perquè a roba policia... No, s'ha entès. No, res. Ja heu vist el programa dels instruments de segona i ja sabeu com pensa el Pau. Sentim com sona aquest trasto, vinga. Tim, Korg, la marca que ens paga aquí per... allò de la fusta. Mireu. Fiques una base i llavors pots començar a... Aquest vídeo que t'has descarregat Sí. del Toman, què? Mira, fa com una mica de... Xxxt. Veus? A veure, Ole. m'agradaria provar-ho, eh? Sí. Estaria bé provar-ho. Això d'aquest vídeo... Si la gent de Korg ens vol enviar un trasto, no sabem quan ho provarem, Clar. però bueno, estaria bé provar-ho. Ens envien. Quin No, preu en creieu termites. que té això? 125. O quan pagaríeu per... Jo, 125. No, home, no, jo no em pago més de... No, però bueno, jo no em pagaria res, però crec que val 125. No, 75. Això és 138 euros. Mai que em va parir. Això és com un joc de cartes, eh? Surt una mica cara la broma. Preu, un 4. Però un 4. Bé, seguim amb el següent, que és una mica més excèntric. Això vulguis que no, al final és un Mallorca trasto li roben. que la taula de DJ i això al final és algo de Millor. veritat. Però veiem el següent aparell. Això ho regalaven amb el Colacao. Sí, Jo de petit tenia una guitarra que no tenia... Només tenia el màstil, pitjaves i quan detectava que passava la mà, doncs sonava. Doncs m'imagino alguna cosa així. més o menys. És una guitarra que, com veieu, té una pantalla i els trastes, que seria la part de les cordes, no acaba de ser del tot realista. I aquí a la descripció ens diu que té fins a 144 botons al llarg de tot el coll, el màstil, i doncs pot fer diferents sorolls i és una mica experimental, diguéssim. I si voleu sentir com sona, Sí, endavant. veureu que de guitarra jo crec que en té poc. Bueno, Bueno. El soroll sí, però mireu com està tocant. Ah, bueno. pots posar pel·lis aquí. Sí, perquè els nens...
Jo no sé aquests acords si realment... Pues està guapo, en realitat. Sí, no, està bé. L'únic que, clar, amb una pantalla... També té rotllo sintetitzador, com veieu ara està més ja en el món del sintes i no tant de la guitarra, O sigui, realment, això és una cosa en forma de guitarra, Sí. no? que fa moltes coses. Coses que siguin un avenç, sí. Coses que siguin un atras, Tu, Pau, vols això No. per sortir davant i fer? sí. Té tota la pinta, que Sí. m'agradaria fer això. No, estic a favor d'això. Sí. Jo, Doncs aquest, sentint-ho molt, no té preu perquè ja no el venen. imagina't si va El funcionar. van descatalogar, no va quedar de ser massa Massa venut difícil. i bueno, Diré per què. es va quedar en un ambient, en Llàstima. un invent. Mira que era- Però bueno, el següent trasto jo crec que els tres que estem aquí, els de darrere la taula, també ens aniria força bé, veiem-lo. Què creieu que és això? Això, Fàcil, va, això és fàcil. Això és com taula una, de so. una taula de so, però per assajar, no? En plan que És una pots espècie de connectar. taula de so, com veieu, 1, 2, 3, 4, 5, 6 canals, on cada instruments que es puguin enxufar, evidentment, Per anar. té la seva pròpia entrada i també de cascos. Llavors, tu pots tocar i sentir-te i llavors hi ha una sortida general que fa que doncs, tothom pugui assajar sense que se senti per fora uns altaveus i molestis els veïns i aquestes merdes que Però, solen passar. molt juntets, per això. Tothom, és a dir, si vols Sí. assajar així, t'has de posar amb uns cascos, tots allà a prop del trastoquet, o comprar-te un... O tenir un cable de És 10 el metres. concepte, és el concepte taula de so de vora el foc. Més o menys. Tauleta de so. Tauleta de so. Davant del foc. Nosaltres No, teníem no. aquest trasto de merda que ens va costar massa poc i, I evidentment, es nota. lo barato Es nota, es sale paga, caro. es paga car, fe de Sí. Déu, si es paga car, perquè jo ara mateix només sento d'aquí, d'aquesta orella. Però Guys. crec que això és la teva orella. Sí. No, no és la meva orella. No, perquè és una setmana jo, una setmana al Marc. Cada setmana Sí. li toca algú. Oh, però jo molt bé, eh? Ens complementem, com allò que fan així. pues això mateix. Aquesta merda. Voleu veure un vídeo de fa 13 anys Sí, sí. de com sona aquesta cosa? Vinga, som-hi. Aquí veiem el trasto. Clar. Com veieu de moment? Clar, no se sent res. Clar, no Clar, se senten cops només. Va, hi ha el xaval aquest amb una bateria elèctrica. Bateria elèctrica, tenim aquí també un baix, dos guitarres... Sí, però aquí... I ara et fiques els cascos i... Bueno. Vinga! A veure. Clar, ara em sembleu subnormals. Sí. Clar, No, no, brutal. O sigui, Està un bé. grup de heavy, No es que diu, també he dit dius... subnormals i no és. No Però- sé, és com l'antic... Bueno, són els que fan més soroll, però hòstia, és una mica Ja. trist que no se sentin les Que això guitarres està molt bé, però per després es fora. posa el cantant aquí. Vull dir, clar, sí, Sí. guitarra, no sé què, i el cantant. No em sento. No em sento. No, total, no pots total. mutejar, eh? No pots mutejar. Doncs aquest trasto, quin preu creu que té? 480. Això s'ho val, sí. Molt bé, perquè val 488 euros clavadíssim. Hòstia puta! Es nota que el Pau aquí vol fer carrera He fet molt de home. DJ i de, No, i de no, coses és Val Coses una inflació també, 480. Sí, no, aquest és el preu abans de la guerra de Rússia, ara està una mica Home, més car, perquè és un altre el panell. petroli va car. Seguim amb el següent trasto, si el podem veure en pantalla. És un conjunt de no tenim pantalla. Sí, ja veureu. Ara, Ara, a veure. bueno, ara ens veiem nosaltres. Sí, ara nosaltres també. Ara Opa! mateix. Són 3 trastos. Això es diu The Eigenharp, que no sé què vol dir, Mare de l'arpa Déu. rara. Mare de Déu. I hi ha com les 3 evolucions. La del mig és la Piccolo, no sé com es diu, és la més barata. I després les altres dos són una mica més evolucionades. Molt Per bé. què creieu que funciona això? Això és un fagot de mentida. Sí que us sembla aquell tudell d'allà. Doncs tot i que sembla un instrument de vent que tu bufes i soni coses, el de veritat pot arribar a tenir fins a la gamma més alta, fins a 133 tecles, i pot reproduir i gravar bucles, canviar l'escala, la tonalitat, transposar, alterar el tempo, programar ritmes, crear arranjaments, canviar i posar en capa múltiples sons, tot mentre el músic actua en viu a l'escenari. Com us heu quedat? Prou de feina tinc en Molt- recordar de pasta de els moniato. acords Això, eh? com per... Hòstia. No, Té realment moltes és una cosa coses. que sembla una merda, i la més barata val 533 euros, però és que la més cara fins a 5.756 euros. Bueno, si tu això vas en un estadi no necessites ni tècnic de so. No, tu sol. O sigui, Miquel del Roig podria tocar a la No, Super no, Bowl. No, Miquel del Roig no està per Peret, no està per aprendre Peret. coses noves. No, creu que no, a la seva edat? A veure, Bueno, volem vinga, veure va. com No, sona. no. A veure com sona, a veure com sona. Veiem la Piccolo, la més petita. La piccolina. Veieu, crec, com loops, i llavors doncs, va incorporant... Clar, sí que és veritat Coses. que a nivell de veure't guai, tu com a tocant-lo, no. No. Com quan toques una guitarra. Ja, és bastant visual, això és una mica merda. Bueno, és per... El tio s'ho està passant bé, però perquè li han dit fes veure que moli l'instrument. Quan realment sona una harmònica 2.0. Sí, és que és una merda. Sí.
A més, aquestes coses... Bueno, avui estem sentint molt música de merda. Sí, és que la veritat, el concepte de gadget friki ja et diu que Sí. la cosa no anirà massa bé. Em donaves pistes. Perquè si no es diria guitarra o bateria o baix, però es diu Els instruments gadget de friki. primera. Sí. Ja per acabar, jo crec que és el més surrealista. Ai. Veiem en pantalla el que és i ja us dic el nom, que no... Què creu que com es diu això? O com es podria dir, o què podria ser? Sembla com un Theremin d'aquells, no? Però perquè no l'està tocant, eh? Sí, Perquè l'estàs sentint. vas bastant bé, tu, Pol. Seria un air piano, un piano d'aire. Piano d'aire. I no té Que més. tiri aire, ràfegues d'aire. Sí. No ho dic de Tira broma. foc. Ah, sí. No sé. Que ho has de... No, que Crec que bueno, el moviment toca des de l'aire, el- no tira aire. és per Es toca. sensors Ja, però llavors- o alguna raro. Com ho detecta? Hi ha una cosa que es diuen sensors de proximitat. La veritat que no m'he llegit la seva fitxa tècnica, però també no sé si aquest encara es ven. Diria que no va tenir massa Jo havia vist èxit. pianos enrotllables. Hòstia. És una merda. Crec que sí, crec que són com de goma. Bueno, Sí, són com de joguina, però bé, però no. En plan, no és un piano. No, deu sonar superguai, eh? No. Molt bé, deu sonar. No, Sí, no com sé. aquest que veurem ara, a veure A com veure. sona el piano d'aire. També està concentrat, a veure. És que a mi això em sembla... El tio darrere ficant la cançó amb el mòbil i l'altre dient-li, bueno, fes una mica... Això es veu al 324, quan fan l'altre de notícies, que hi ha És una, que no té hi ha una cap dona a mena la de vora sentit. també que va fent aquests moviments. Sí, això és el piano per secs, no? Ai, per muts. Bueno, i perquè sort per sex. Sí, per secs. Perdoneu. Sí, No, Res, m'agrada, ens no despedim m'agrada. amb la cançó No ho he aquesta entès, de... Realment, quin és el millor dels que has portat, quin em compraria? Pues et diré que cap. Bueno, a A veure, tu, Pau, el d'assajar tots allà enxufats t'he vist bastant. Home, és que la taula de so- És que era perquè vols conservar la teva oïda de cara als Aquest següents no és mal, anys. aquesta. I amb els assajos, doncs... Ho valorarem, ho està bé, valorarem. està bé. Molt bé. Ara toca a mi, no? Et toqui tu, Ah, Pau, Poli, et passo el va. relleu, A veure. som-hi. Jo avui, a la secció, ja us aviso, em fa una mica de por. Por en quin sentit? A por quin sentit de que o pot sortir molt bé O pot sortir molt o pot malament. sortir molt malament. Com, Ai, com m'ho tot una esperava. mica la vida, direu. Sí, llavors, a veure, jo, partint de la premissa, l'altre dia estava mirant el Telenotícies Sí. i deia, vale, molt bé, primer expliquen la política això, vale, molt bé. Després surt una senyora i explica els esports. Després surt un senyor i explica el temps. Sí. I jo dic, i on està la secció de cultura? On és? On és? I on està la... On el 2% del on el 2%? pressupost? I on està, sobretot, un presentador, una secció concreta? No que el Toni Cruanyes digui, ui, per cert, avui han estrenat aquí un disco als no sé què. No. No. Els Una regamufins. persona. Jo vinc aquí a intentar solucionar això. Vols ser tu? No, no vull ser jo. S'està postulant. No vull ser jo, però farem una mica de secció, si us sembla. Intentarem de fer les millors notícies totalment verídiques i reals, ja ho veureu, de música actual i contemporània. I també... Ja s'està ficant mode... Sí. I Ramon m'agradaria Pellicer, també, us demano com a favor, que m'ajudéssiu a fer de contertulis, perquè no hi ha programa que no hi hagi tertulians. De Pilar Rahola, va. Exacte. Però no és un noticiari, dius. No Bueno, estàs... és un noticiari secció. Una mica magazine, Una no? mica, un noticiari una Un mica, tot es mou. una mica magazine, vale? Molt Col·laborareu, jo igual us tiro alguna pregunta. Sí. Vosaltres preneu-vos en sèrio, que això Sí, no, va. no és de broma. Pa. Ah, exacte. Som-hi. Són... Això és de la Wii. Jo, David, t'aviso, aniré fent així, em pujo de música i me la baixes així, com si fos d'això. Ha habido una gran nevada en el pueblo de Palencia. Bona nit, benvinguts a aquest informatiu sobre música. Us parla Pau Vilaseca. Comencem amb els temes d'avui. Un estudi apunta que si un clarinetista toca dins l'aigua, la nota que toque sona un semitó més greu que no pas si la toque a la superfície. Els investigadors apunten que és perquè el clarinetista va moll. Aplaudeixo. Els millors percussionistes del món es reuneixen a Andorra aquest cap de setmana. Per unes hores, Andorra es convertirà literalment en un país de pandereta. No, aquest no. No s'aplaudeix. Hi ha de millors i n'hi ha de pitjors, Vale. Surten a la venda unes noves paquetes que s'il·luminen de colors, amb LEDs. Aquest nou producte, però, té un handicap. Si no es carregues prou, s'acaba la bateria. I atenció, notícia que ens toca de prop. El grup dels gossos, ara veurem un vídeo, torna amb un nou tema. En aquest informatiu en tenim un abans amb exclusiva. Mirem el vídeo. M'agrada aquest No intern. m'esperava pas, Pau. Vale, suficient Brutal. el vídeo dels gossos. Jo vull aquesta secció al Telenotícies. Jo també, sobretot perquè, a més, aquesta cançó està molt ben valorada pels especialistes musicals que ja han fet les seves crítiques i el crit és unànim.
Guau. Som-hi amb la música. Avui mateix s'està celebrant la trobada anual de gralles a Sant Juli de Vilaplana. Allà s'hi han presentat les últimes novetats sobre tot aquest món de les gralles tan apassionant. A continuació us en fem un resum. Es publica per primera vegada un estudi acadèmic fet per l'SMUC en col·laboració amb la Universitat de Barcelona. Aquest estudi es titula Si algú sent la gralla, segur que tralla. En aquest encontre també hi ha hagut lloc per la reflexió. Els assistents han pogut gaudir de dues conferències molt interessants, entre elles la doble canya fa que els joves odien Espanya i la gralla al món casteller no té per què fer-hi res. Hòstia, doncs, si no està aquí no sona d'això. En aquest encontre... no, ja ho he dit això. Això. La trobada anual ha acabat amb la presentació d'un nou llibre per a estudiants que aplica un nou mètode d'aprenentatge, molt important. El llibre es titula, per si el voleu comprar a la vostra llibreria de confiança, Si no sages i ets un gandul, per què no et fots la gralla pel cul? Quantes notícies! Seguim amb una tertúlia amb dos experts que ens acompanyaran i han estat a la trobada. Si m'ho permeteu, us faré un parell de preguntes. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Primer de tot, és un tema que s'ha discutit molt en aquesta trobada, és quin és el millor material per fer gralles? Per quin material aposteu com a experts? Pel PVC, claríssimament, és el material del futur. Les gralles de ginjoler, òbviament, estan quedant obsoletes, no només per la seva tímbrica infernal, sinó també perquè les condicions meteorològiques... Endavant. Subscric les seves paraules. Sí, Som-hi. I el PVC hauria de ser de qualitat? No. No. Hauria de seguir sent com la gralla. I de proximitat. Perquè, clar, hi ha molta gent que es queixa. Sí, el PVC va ser un material molt tractat en aquell moment, però deien, clar, el PVC és l'ambient de lluny, en canvi no hi ha PVC de proximitat. Què s'hauria de fer per revertir aquesta tendència? Fer fàbriques de PVC a Catalunya perquè es poguessin fabricar gralles? Sí. Genial! També tenim una altra pregunta, que és que s'ha engegat una campanya per conscienciar sobre el paper vital de la gralla en la cultura popular. Per vosaltres, quina és l'aportació més gran de la gralla? Comencem, si et sembla, per tu, Marc. Sí, jo crec que la gralla, la seva aportació és la de, com has dit tu bé, un instrument perquè entri pel recte / anus. Amor de Déu, o sigui, és tan explícit. Seguim amb Però la tertúlia. per la zona del campana o de la canya? Per la zona de la canya, que fa més mal. Ai, Jesús. Sí. Bueno, és més lent, el patiment és més lent. Al final acaba sent el mateix. Però és igual, seguim música amunt. I ara canviem una mica, si us sembla, comentarem uns rumors que han deixat xocats els fans de la música pop. Parlem, com no pot ser d'una altra manera, del rumor que diu que Taylor Swift i Shawn Mendes volen cantar en un concert junts. Essent coneixedor del llarg bagatge de l'artista nord-americana, Pol, quina cançó creus que haurien de col·laborar en aquest concert? Potser Plat Brut? Don't Blame? I Know You Were in Trouble? Dress? Cruel Summer? Potser. Sí, la pujada. La pujada, Shawn Mendes i Taylor Swift? Té una lletra molt elaborada, la pujada. Llavors, Llavors, jo crec que podríem fer un bon featuring. Sí, tu creus que ja estàs de... Jo apostaria per Si em dius adeu. Si em dius adeu. Té una melodia que dona bastant per fer un duet amb veu femenina i veu masculina en el registre de contralt i de tenor, i llavors subdominant tònica. I si creieu que és tan important això, a quin concert ho presentaran? Perquè suposo que sou coneixedors de la nova gira que estan engegant. Segurament... Glendale, Arlington, No, Nashville, pel que he pogut conèixer, els meus informadors em situen aquest concert a la trobada d'acordionistes d'Arsèguel de l'edició 2023. Jo que he apostat per la festa major de Gandesa, a la Terra Alta. Doncs moltes trobades, està bé. Hi haurà trobada d'acordionistes també, pròximament. A on? A on? Això és broma o és en sèrio? No, a on? Ah, vale. A quin lloc? Pensava que on era un poble. No, segurament. Segurament, sí. D'Alemanya, on va néixer Beethoven. Se'm confirma que... doncs mira, se'm confirma que sí, em diuen pel Pinganillo. Sí. Doncs bueno, acabem informant-vos d'una altra trobada que realment demà farem un programa especial per la trobada de Batucades, que es farà per aquí a prop, diguem, al Pi de Sant Just, i bàsicament s'hi presentarà la proposta estrella, és una comèdia teatral que es diu Per apuntar-se a la batucada no cal estar divorciada. Fins aquí. Està molt bé, m'ha agradat molt. Crèdits, edició, Ramon Pellicer. Bravo! Molt bé, molt bé. Creieu que algú m'ho comprarà, això? Jo crec que sí. Sí. Tens bastanta presència, Ara, tens bastanta vosaltres com a dicció. bastant bé,
Dicció, bueno, m'he encallat més que... Sí. No, Estàs addicció nervi- a les drogues. Saps què passa? Que és increïble. Aquesta música fa que el que dius sembli èpic. I parlaves de la gralla, tio, i pensava, vull tocar aquest instrument. Sí. Després has dit PVC i Però després he entrat en el contingut quan ens has fet parlar i he dit, hòstia, vigila, surt. Costa creure's el que es diu Sí. en aquest micro. Bueno, sí, és veritat. estarem atents a la batucada el pròxim cop, no? Sí, Perquè sí. Hi haurà la trobada la setmana que Hi ve. ha datos... Singles de Catalunya! Sí, sobre proporció de divorciades amb batucades. No ho sé, a veure... Hi ha un estudi fafaent a darrere? No, però tampoc hi ha un estudi de res i ho diem sempre. Això és Llavors, veritat. bueno, són coses que tirem mig quiqui, mig jaja, o no. Ja he acabat. Molt bé, doncs després d'aquesta secció... Tu, Pol, jo què ara... m'has portat? Sí, clar. Jo ara avui no sé què us portava, no me'n recordava. Ja me n'he Sol recordat. passar quan... Avui us portaré un seguit de documents Sí. que m'hi van fer pensar un tuit que vaig veure fa uns dies de l'Òscar Dalmau, Vale. on hi havia la següent música. Sou amics tu, l'Òscar Dalmau? Sí, ens coneixem. Vale. Ja veieu que parlo molt. Pit TV de moment. Ué, Atenció! O sigui, Away the low. clar, l'Òscar Dalmau deia alguna cosa com felicitats a la persona que s'ha dedicat a transcriure el que està dient l'home de la De la Flores. exacte, de la No? Flores. Pescaïlla. Sí, exacte. El Pescaïlla, català, per cert, el Sí, Pescaïlla. de Gràcia. però jo crec que això és derivat de la... Com se'n diu d'això? El propi YouTube ho fa, no?, amb els vídeos en anglès. L'algoritme, ho vols dir? Sí, o no, que t'ho transcriu directament. Sí. Això dubto que alguna persona s'estigui fet how a huevo my high. Clar, perquè a M'hagués més... fet ara- certa gràcia. Però està molt ben escrit, jo crec que sí que algú s'hi ha A més, hi ha dièresis no? i coses d'aquestes. Hi ha algun lloc que fa una mica de figa. Ah, Però m'agradaria pensar que el Pau Vilaseca de Torn s'ha assegut davant de l'ordinador se m'ha acusat. Wait to the heavy fein, dona hane venen, Bueno, dani que és el que diu. Al Sí. final hem d'ajudar a la gent que no sap Sí. anglès i que pugui pronunciar-ho igual. Sí. O no tenen els mateixos Com et trets penses tu. que graven l'Alce de la Marató? El C de la Marató els escriuen amb... Això, Com t'atreveixes a tornar? Pues deuen escriure com t'atreveixes a tornar. Aquest Sí. any Amb ell- han amb cantat ell. en anglès i castellà també. Ah, sí? S'ha cantat amb tot. Això no està bé. No, l'única cançó que recordo que era en castellà al disc de la Marató era Solo se vive una vez, que aquesta sí que era en castellà, i deia, àrbitro, Ja. targeta... Que ja ha passat. És que hi ha paraules que només es viu No, una però tota vegada. la cançó era en saps? català. Tota la cançó... Bueno, però Costa de... no tenen manies, I got a Només feeling dels es catarres s'ha traduït com el meu cos és addicte al ritme i s'han quedat tan No, panxos. Un tremend. senyor Hi va ha anar traduccions que són de un juzgat de senyor va anar a guàrdia. dormir i va dir bona feina feta avui, va home va al crematori, dius a tu és normal traduir I got a feeling per el meu cor és addicte al ritme. Bueno, el O sigui, convidarem, el que s'ha dit és a una la altra trobada cosa. de batucades i divorciats. grallers, per Sí. així escarmenta una miqueta. Doncs sobre això que dèieu de, home, la gent hauria de parlar bé l'anglès, no?, a l'hora de cantar, aquí hi ha 3 persones que canten en un grup que no sé si la feu vosaltres, l'Amigos para Siempre. Sí. Que sí? S'ha fet. Hi ha un trosset, un fragment, que està en anglès. Sí? Amigos para siempre, perdó, sempre em passa una cosa que està català, castellà i anglès, no? Sí. Bueno, Mai- a veure, no, català no. Mai Hi ha una saps, frase, mai saps quin idioma és, perquè el tros en català inclús el dius una mica ja de memòria, perquè realment no saps ni què estàs dient. El tros en català dura 2 segons, que diu Sí. Amics per sempre. Ja està, s'ha acabat, Sí. Bueno, tampoc cal més, tu al final estem a Espanya. Sí, és la quota aquesta. Bueno, La quota de Netflix. ja veureu, o sigui, observem de quina manera Sí? el grup que firma aquesta cançó Els Manels. tampoc, Els Manels. tampoc tenen molt clar com funciona l'inglès. No? Vale? Ja veureu. A veure. Qui ho diria? A veure. I wish you went in a head. Clar, nosaltres, Cano perquè en, sabem la Cano lletra, en, sí. però és algú que no se sàpiga la lletra, algú anglès, vosaltres creieu que algun anglès podria arribar a identificar la lletra d'aquesta cançó? Jo crec que... Difícil, no? Dificilot. No, Sí. de Can Nolé. De Can Nolé. De Can Nolé. Pues Can Nolé és una Canolé. parada del tram. O sigui, estan que estàs fatal. plugues. Canolete. Els anglesos estan fatal. Nosaltres anàvem a fer un penjat amb un senyor que era... Un penjat no el penjàvem amb ell, sinó que... Ah, el joc. El joc del penjat. I havien de dir paraules o alguna cosa així, i com que aquell senyor no ens... dèiem una paraula en sèrio i no ens entenia, en dèiem una inventada
I llavors ens repetíem 3 vegades i deia, ah, you mean... I dèiem, whatever. I deia, what? Handemore. Handemore. I deia, volíeu dir. És com a Google. Sí. Quizás quisiste decir... Pues tal qual fèiem això, i aquests senyors jo crec que van per aquí, Doncs bé, ara us presento un dels personatges més influents de la història de la música de l'estat espanyol. Endavant. Vinga. Let it be, Cañita Brava. No! Atenció, sisplau. Mary P. Hòstia, té art, amb les castanyoles. Aquesta GoPro des de baix. Sí, és que tot el programa gravat en un bar de Brutal. Santiago de Compostela. No, tot està bé. O Però una sigui, cosa, persona de Mary- 70 anys Mary P. cantant malament amb unes Mary castanyoles. P. Mary P. M'he pres la llicència de transcriure l'única frase que diu Mary P. Wani, Lami, Ye, Yereme. Això no sé si és anglès o hebreu. S'ho hem pogut identificar. No, en realitat, ara posant-nos seriosos, és en... A veure... És anglès de Navarrete, digueu No, clar. els experts en diuen anglès pre-shakespearià. Sí? Vale. És a dir, costa d'arribar. Clar, és com la... Costa de... Bueno, Sí. és igual. Sí. Sí, no, vigila que no anaves per mal camí, em sembla, Pau. Doncs bé, jo ja em quedo amb aquest personatge i us convido a veure el següent vídeo. A veure. Les castanyoles. Aquests crits. Hòstia, està jove, Pequeño, merengue este sitio, Hòstia, això costa molt, A mi em sap molt greu riure d'aquesta persona, però és que m'he pres una altra vegada la llicència de transcriure Però aquesta quina cançó és? bona part... No ho sé. No em sonava aquesta. Podria ser una versió d'algú, però comença dient It's picking you. Merenweiste, Senekiu, Merenweiste, És basc. Choeren you. És basc. Sembla basc. Sembla basc. D'aquí la relació entre Sí. aquestes dues llengües, no? Serenweiste, Guanai, Wolulai, Ona Mama Baby, Aquesta sí. Baby sempre entra, No sé què passa, però Baby sempre i entra. Flowers, també. Flowers també. I Serenmesti, Cho. Seremeti, ja no sé què vol dir. És Uh, ben maco. I aquí, això no té res a veure amb l'anglès, però m'he volgut quedar amb el Canyita Brava, amb aquesta cançó dedicada al rei emèrit. Ui. Pues no puedo, El día de su santo, el Ojo. 24 de junio, el Rei d'Espanya! sensacional. Això al principi em recordava un personatge desaparegut solsoní. Ai. No ho vull saber. Si algú vol saber, ens envia un DM i el Marc li contestarà. Jo No, tampoc ho sap tothom, ja. Si algú ho ha entès, ho sap tothom. Bueno, doncs Jo no això ho és tot. Crec que en algun moment d'aquest projecte Sí? s'havia de parlar de Canyita Brava. Sí. Borchenoso. Me debe 100.000 pesetas de whisky. M'encanta. L'únic d'això que fa el Torrente... que No sí, he jo vist crec mai que sí. Torrente, Jo tampoc he vist Jo Torrente. no. Però sé aquesta frase, no Sí. sé per què. Bueno, 6.000 pessetes de whisky, m'agrada molt aquest Sí. concepte. Tu vas a la vinícola i li dius 6.000 pessetes de 6.000 whisky. pessetes de I jo crec que la dona, com a bona persona de bodega, et diu, endavant. aquí. té. Porta la pasta. Et fa la reconversió allà. mateix. Exacte, té una calculadora especial. No, però Però no, 6.000 té el és cap, fàcil. té el cap. 6.000 quants són? 6.000... Moltes. 100? A veure, matemàtics. Un 6.000... sí. No. 40 euros. 40 euros. Home, amb 40 euros pots comprar bastant whisky, no? O no? No sé, o no? Sí. Oh, bueno, depèn. Bueno, l'ampolla això depèn, però 400 euros? 36 més o menys, les fonts. A veure, tenim dos enginyers aquí. Sí, no, sí, jo crec... Sí. Enginyer de Google, que es diu 6.000 pessetes a euros. Exacte. Tu busques el Però bueno, no, entre 36 i 40 de euros. whisky a euros. Sí. a euros. De whisky, és Sí, una, és clar. com la milla nàutica que és. Clar, la cana Ara, barcelonina. Ara us explicaré com acabarem això. Com? Duro A sevillano. veure, és Sí, perquè complicat no ho sabem. l'acabament d'avui, Llavors, T'has preparat un ending? No, sí i no. This La is idea... the way you left me.
I'm not pretending. La idea és fer el Hurdle. No. Aleshores, El sonat. el mòbil no està connectat. Llavors proposo, mentre amb una música de fons ens expliqueu què fareu la setmana que ve, m'aixeco ràpidament, procedeixo a connectar el Bluetooth Faré jo. i arribo a temps d'explicar el que faré jo la setmana que ve si me'n recordo. Per tant, música i expliqueu-ho amb calma que jo vaig a connectar el Bluetooth. Vinga. Perfecte. Molt bé. Tu, Pol, aquesta setmana com has vist el peix? M'han dit que ha pujat bastant. Jo he anat a comprar ràpid, la veritat és que era car. Ah, no, aquest peix no n'he menjat. Jo de vegades compro salmó i és molt curiós perquè l'any passat el comprava, això us ho dic de debò, comprava com un llom de salmó per 5 euros, Hòstia. després el van a pujar a 6 euros, I ara ja està... aquest any havia tornat a baixar a 5 euros algun temps, però ara està a 7. No, No és sé gaire bé car, com- és car. Jo dic, hòstia, vull menjar peix, però és que arribes allà i o No us he tot dit que congelat passéssiu o... temps, Us he dit que expliquéssiu el que faríeu. Sí, A veure, ja, has bueno, dit que però expliquéssim però és el que faríem la pensava setmana que havíem ve. de fer més. Jo la setmana que ve volia comprar peix, per tant, no m'ha anat tant de... Us sabia greu deixar-me sense que jo... Jo us duré un Ho tortell de temporada. Un tortell de Portaràs un temporada. pastís? No. Ojo que pot tenir doble significat. No, ja... Jo explicaré què feien els integrants de Decadència abans de Decadència. Així ho deixo. Mare de Déu. I jo el que faré serà, parlar d'instruments una altra vegada, però tocarem molts instruments sense portar-ne ni un. Això està Jo molt volia bé. tocar la guitarra. Això ho deixo aquí en misteri. Mary I ara P. sí, arriba el moment de fer el Herle, que ja és tradició. Programa sí, programa no. El solem... Com s'escriu? Sonat, que és el català. Sonat. Vinga, va. A veure, al principi ha de sonar per Bluetooth d'això. Anem a provar-ho, L'estaca. Sí? La biciseta No s'hi pot ser, no Sí, pot sí, ser. segur. A veure. Sí o no? Hòstia. Una Són molts cosa- anys. Una cosa. Plens de fanys. Ara és que... Jo no sabia... Sisplau, que soni fort. No sabia ni que començava així, que l'estaca. No sé si havia sentit mai la... Assassins! Jo quan era jove escoltava molt el Lluís Llach. Sí. Sí. És de la teva època. I llavors ell s'ha tornat boig. S'ha tornat boig. Sí, tu creus? Sí. No, però no l'he deixat d'escoltar per això. Simplement la gent canvia. Tenia cabells aquí, Pocs, I- Pocs. Mai n'ha Pocs, tingut el exacte. Lluís. El que seria un pelo pendent mai l'ha tingut. Però res més, ho deixem aquí, marxem amb aquest cant tan patriòtic a la vida i vinga, adeu. I molt de temps no pot durar. Segur que tomba ben corcada. Adéu.